L'equip del Club Nàutic L'Hospitalet Vandellòs, format per l'Eloi Martínez, Manuel Gálvez i Juan Carlos López, va proclamar-se campió de la 24a Copa Catalana Solidària. Tercer trofeu, Club Nàutic Hospitalet Vandellòs de pesca submarina, amb 16 captures, 7 espècies i un total de 22.275 punts. D'aquesta manera es proclamaven campions del circuit català, després d'aconseguir també l'individual a Mataró i el d'equips a Portbou. Durante toda la semana había estado el mar bastante quieto y con buena visibilidad. Ha amanecido así, de esa manera, pero ya con las previsiones que daban ha entrado una mar fuertísima de mar de fondo y al principio estaba limpia, pero ha ido una nube corriendo por el fondo y ha enturbiado mucho. Pensábamos que íbamos a coger más peces, pero al estar tan sucia la cosa cambia todo. O sea, sube un agua muy fría del fondo y ya tienes que cambiar de técnica y nada, hemos hecho todo lo que hemos podido. Trampeando por un sitio, una pieza aquí, otra allá. La tercera i última prova del circuit català va tenir lloc dissabte 7 d'octubre a l'Hospitalet de l'Infant en una jornada marcada pel mar de fons i l'escassetat de captures. Per aquest campionat es fa unes normes bastant selectives perquè miren de tindre cura amb l'ecosistema i el medi ambient i el que és una puntuació o pes mínim avui es puja quasi un 50%. Avui com a mínim ha de pesar un peix perquè pugui ser vàlid 500 grams, és a dir, mig quilo, ja té una mesura considerable, està per sobre de totes les medides mínimes que demana l'administració i tenim els congres que inclús ja pugem a 4 quilos més i les monedes també i el mero com a mínim ha de tenir 3 quilos. Això dona una qualitat de peix que els peixos que s'agafen ja tenen una determinada edat i ja es poden agafar, diguéssim. Tot i així, un total d'11 equips van prendre part en aquesta competició que va finalitzar a 2:45 de la tarda, moment en què va començar el pesatge. El Club Náutico, lógicamente, desde que hemos creado la sección de pesca submarina, lógicamente estamos con ellos contentísimos porque es una sección que totalmente trabaja de forma autónoma, no da ningún tipo de problemas, estamos promocionando la zona turística a nivel de toda Cataluña, incluso de España, cuando el año pasado hicimos la de España, y que conozcan nuestras aguas, que conozcan nuestras costas, que conozcan nuestro entorno, que conozcan nuestro restaurante. Lógicamente, cualquier cosa que hagamos de promocionar el Hospitalet y el Club Náutico, por nuestra parte estamos encantados. Este trofeo tiene la particularidad que el club que consiga 3 trofeos se queda en propiedad la Copa de Cataluña como equipo de Copa Solidaria. Després de donar-se a conèixer els guanyadors, es va fer entrega de tot el peix capturat al menjador social Joventut i Vida i els participants van gaudir d'una barbacoa. Ja està.